aquest tema. Endavant! Hola, bon dia. Som alumnes de quart de primària de l'Escola Canvi de Lent. Els nostres noms són Núria, Abril, Amy, Sara, Xènia, Xavi a l'ordinador i jo, Melanie. En representació dels nostres companys de classe, us venim a explicar la nostra investigació. Els teixits dels banyadors ens ajuden a nedar més ràpid? Ens vam plantejar aquesta pregunta perquè com a projecte d'escola estem treballant als Jocs Olímpics. Després de visitar un conegut zoo marí, Marineland, i d'observar de ben a prop els dofins, ens vam plantejar si nosaltres podríem nedar tan ràpid com ells i si la seva pell era com la nostra. Com la nostra pell no la podem canviar, vam pensar de quins materials podrien estar fets els banyadors, per tal d'ajudar-nos a nedar més ràpid. Observant la pell del dofí i comparant-la amb la nostra, vam fer les següents hipòtesis. Si el banyador està fet d'un material elàstic, ajustat al nostre cos, impermeable i relliscant, nadarem més ràpid. Si el nostre banyador ocupa tota la superfície del nostre cos, nadarem més ràpid. Una de les hipòtesis la vam haver de descartar perquè, segons la normativa dels banyadors de competició, els banyadors no poden anar més avall dels genolls. Per tant, no poden ocupar tota la superfície del nostre cos. Què hem fet per resoldre la pregunta? En primer lloc, vam buscar informació sobre els banyadors de competició, com són, de quins materials estan fets, etc. Tots els dubtes que teníem sobre els banyadors els vam buscar a internet i vam començar a planificar com seria el nostre experiment. En segon lloc, vam fer un registre dels olímpics obtinguts en la modalitat femenina dels 100 metres d'estil lliure, crawl. Amb les tauletes digitals vam buscar diferents resultats obtinguts durant els Jocs Olímpics i vam comprovar que sí, que efectivament les marques havien millorat notablement durant aquest últim segle. També vam veure que els banyadors i els teixits havien evolucionat al llarg de la història. Per últim, vam fer un experiment a classe amb diferents teixits i vam simular una piscina de competició. Els materials que vam fer servir per fer el nostre experiment van ser una capsa, aigua, una prueta, una bàscula, una massa de fusta i teixits diferents com la licra, el nylon, el polièster, el cotó, la llana, la seda, el làtex, etc. Els passos que vam seguir per realitzar el nostre experiment us els explicarem a continuació. Primer de tot, vam escollir un teixit, el vam passar a la bàscula i vam anotar el seu pes a la graella de registre. Després, vam vestir la massa de fusta amb un dels teixits. A continuació, vam ficar la massa dins l'aigua i vam cronometrar quant de temps trigava a travessar la piscina de punta a punta. Vam anotar els resultats a la graella. En quart lloc, vam desvestir la massa i vam tornar a passar el teixit, anotant els resultats a la graella de registre. Vam escórrer l'aigua que havia absorbit el teixit i la vam mesurar a la proveta, anotant els resultats. Per últim, després de repetir els mateixos passos amb cada un dels teixits, vam extreure conclusions mirant a la graella tots els resultats obtinguts. A partir de les dades obtingudes i enregistrades vam extreure les conclusions. Aquí podeu veure la graella de registre on vam apuntar les dades dels teixits, del pes, del volum i del temps. Els teixits que absorbeixen menys quantitat d'aigua són els de plàstic, com per exemple el làtex o el polièster i la seda. Els teixits que rellisquen millor per l'aigua són els de el làtex, el nylon i la licra, tots ells polímers sintètics, és a dir, plàstic. Per tant, si haguéssim de dissenyar un banyador, faríem principalment de plàstic i seda. Per tant, els teixits dels banyadors ajuden a nedar més ràpid? Els teixits dels banyadors no són els únics responsables dels resultats obtinguts, perquè el mèrit és principalment del nedador, però hem observat que el material del que està fet el banyador, és a dir, el teixit, també influeix en el rendiment i el resultat obtingut, és a dir, en el temps. Per tant, com més aigua absorbeix el teixit i més rellisqui l'aigua, millors resultats es podran obtenir.
Tot i així, a la vida real, tot depèn de la capacitat física i de l'entrenament del nedador i l'experiment de la nostra força i velocitat. I per aquest motiu ens hem adonat que podria millorar l'experiment fent servir una màquina que sempre portés la mateixa velocitat dins de l'aigua. Moltes gràcies per la vostra atenció, esperem que us hagi agradat la nostra presentació i desitgem que tingueu un feliç dia. Molt bé,